Tutti portam un moralet invisible als uels que cargam pendent el nostre camí. Enton, què hi veiries? A veure, Jaime, això representa el cor, com a pot este, el cor de tota la Val d'Aran. Però el cor no l'hen les muntanyes, les carreteres, les rieus. El cor l'hen les persones. Tutti els aranesi, junti, és el que representa la població aranesa. Aquesta població s'ha intentat cuidar i nosaltres ho hem de continuar amb aquesta acció. La nostra gent grana en èpoques anteriors han hagut de tot, però hi havia uns nuclis familiars molt arraigats. I ara veig l'ajuda d'aquests nuclis familiars tan d'auti, siguessin parents, siguessin veïns, siguessin gent que venien de d'hora i les integraven, això és el que ha raïtses molt profundes en la Val d'Aran. I aquestes raïtses elles que s'han de continuar. Aquestes raïtses elles que formen país. I aquest país le cau cultivar, le cau estimar. L'estima se propaguen d'ues a d'altres i això ens crea un ambient de prosperitat. Ara veig, tu creus que ha canviat força la forma de soñar-nos? Sí, moltíssim. Ara, per exemple, hi ha una residència de gent grana, hi ha un hospital que funciona, i hi ha una assistència personal de gent que van a cuidar a malalts en les cases, perquè si la persona és ajudada pot demorar en casa i pot estar fins al final dels seus dies, que tota persona s'estima a la seva casa. Ara comença d'haurit tant en munt, les ciutats granes, com que als juvenils costa més tornar a Val d'Aran quan han eixit d'ací, perquè troben un treball aquí a Barcelona o en la ciutat. Sí. Jo crec que hi ha oportunitats que la gent torni d'ací. Propiciar que aquells joves que són grans i talents puguen tornar al país perquè són el futur. Ens cal innovar de tal forma que la jovenesa se sentís que atraia venga de la Val d'Aran a treballar. Han d'haver ajudes de poder crear els seus propis projectes, però que ells puguen guanyar-se la vida tan nous projectes. Que tot això sigui possible, és important que la gestió sigui des del territori, propera a la nostra gent. I que tots els problemes que gessen in situ, en lloc, són més ben portats si són portats en mateix lloc. I en aquest moment que hem d'estar gestionats per un Consell General de tutti. Ara veig, jo calaria en aquest muralet, com a causes importants, les oportunitats de tota la zonesa. Jo calaria en aquest muralet aquest cor que representa el sueño de totes les persones de la Val d'Aran. Què més portam en nostre moralet?